que amb això l'alcalde té dret a equivocar-se. No tenen dret a equivocar-se els tècnics i tota l'altra gent, però que equivocar-se per dir que vull que sigui abans de l'estiu el trasllat i que després sigui abans de l'estiu, tinc dret a equivocar-me. La meva funció és aquesta, pressionar, i si em diguessin segur que serà abans de l'estiu, els diria no, no, per Setmana Santa ha de ser això, o el més aviat possible. Llavors, sí que hi ha un petit problema tècnic, que és que amb la no aprovació dels pressupostos i havent el que ha fet el PP de portar-ho en, en aquesta entitat de garanties, no? Que decideixi la legalitat sobre lo de el tema de la consulta i retardar l'aprovació dels pressupostos, això retarda el llançament de les pliques de compres, dels concursos de compres. L'administració no compra directament, sinó que ho ha de fer a través d'uns concursos. Això retarda l'inici dels concursos, això ens endarrereix, això fa que caiguem en el mes d'agost. Si pensàvem començar el juliol, pogués ser allà, doncs caiguem el mes d'agost. Això ens complica les vacances de tot el personal de l'hospital, que hem de decidir ja. I, en fi, això d'aquest mes d'allargament en l'aprovació dels pressupostos, si és que s'acaben aprovant, que espero que sí, doncs perjudicarà l'entrada en servei de l'Hospital d'Olot, segur, segur. I la setmana que ve vaig a Barcelona i intentaré apretar tant com pugui perquè pugui ser abans de l'estiu. Però, de totes maneres, és un detall, això, eh? És a dir, si és després, és igual, estarem igual de contents. El trasllat dels malalts, que serà l'últim moment, és el menys complex. És tot el material, les proves que s'han de fer, el personal que ha d'anar-se adaptant als nous circuits. No és una cosa d'un dia, és una cosa complexa. Traslladar un hospital en funcionament i sense deixar de prestar assistència és un tema bastant complex. No és possible mantenir serveis oberts als dos cantons. Això, aquest hospital n'anirà funcionant i a partir d'un determinat moment doncs es podrà fer una altra. Una altra cosa és que diguis, i tots els serveis al mateix moment, és possible doncs, que els malalts de la primera planta vagin abans que els malalts de la tercera i que Medicina Interna continuï fent doncs, una certa activitat en aquí. Eh? Però la idea és de que, no, que hi hagi un dia en què hi hagi el canvi de malalts i a partir d'aquí serà el moment en quan allà dalt començarà a funcionar. Tots els serveis alhora, no ho sé. És el Partit Popular que a Catalunya doncs, ha decidit portar-ho al Consell de Garanties, em penso que és al Consell de Garanties Estatuàries, o per veure la legalitat d'aquesta. Per cert, vaig trobar un ciutadà fa pocs dies que em va dir, escolta, vols dir que això no ho podríem solucionar obrint una compte i posant 5 euros cada un? Estic segur que en pocs dies tindríem els 5 milions d'euros a sobre la taula, perquè som molts els que estem decidits a fer la consulta i estem convençuts de que hi haurà consulta. Llavors, bueno, doncs mira, de moment perdrem un mes amb els comptes, amb un tema que jo penso que tenir els comptes aprovats és important, que ja portem un any en què es van haver de prorrogar per les discussions i pels debats que hi va haver-hi aquesta vegada sí a Madrid i amb el no reconeixement ni dels deutes, ni dels dèficits, ni de moltes coses. Ara doncs, portarem aquest mes més, que això doncs, té diverses conseqüències. Una d'elles és que de moment no puguem llançar els concursos. La pobresa té noms i cognoms. Demà hi podria haver el teu. Fes-te voluntari o fes la teva aportació a Càritas Garrotxa. Truca'ns 972 27 28 40.